dic Daniel Mercader, soc pagès de Bonastre, en un projecte que es diu Camp de la Sort. Formem part del col·lectiu de Terra i Taula, en el qual desenvolupem accions i tallers i tot el que podem de medis per fer arribar a la gent tant el que elaborem en el nostre territori i el que cuinem, des de les cuines dels restaurants, tots els productes que anem abastint. La finca que cultivem aquí a Bonastre es diu la Finca dels Masos. És una finca que fa 5 anys que vam començar a treballar en ecològic, hi havia hagut vinya. És una representació bastant bona del que és el Penedès. Tenim una terra argilosa, bastant mediterrània, veiem el mar i això ens dona un clima bastant templat. I si mirem el nostre entorn doncs hi trobarem fonolls, hi trobarem farigoles, hi trobarem romanís, hi trobarem pi sobretot, algun alzina. Seria un clar paisatge del Penedès. També tenim figues de moro i a partir d'aquí nosaltres elaborem una horta de temporada, la fem en ecològic perquè així vam començar i enteníem que pel respecte al nostre medi, al nostre territori, ho havíem de fer amb aquesta forma de cultiu. I hem intentat, sobretot, basar-nos en producte de temporada i en productes autòctons de la nostra terra. Per exemple, tindríem el que són els espigalls o la col brotonera, els calçots. Tot això són cultius que nosaltres treballem perquè puguin arribar a les cuines dels restaurants de Terra i Taula. El tema del clima, segurament podríem considerar que som uns privilegiats, tenim un clima molt templat, podem plantar quasi bé totes les verdures de Catalunya en diferents moments de l'any i la podem allargar certes collites, com per exemple el tomàquet o la mongeta, que són potser més apreciats. Potser no se'ns donarien també productes d'alta muntanya, com les patates, tot i que podem fer 2 collites a l'any. I intentem tenir una diversitat de cultiu prou àmplia per abastir els nostres mercats i poder tenir biodiversitat a l'hora de gestionar la nostra terra. Al fer un cultiu ecològic i basat en biodinàmica, nosaltres tenim una rotació, tenim molt en compte el que hem plantat cada any per anar equilibrant la terra amb les mateixes plantes. Això vol dir que a l'estiu plantem tomaqueres, plantem pebrots, plantem albergínies, plantem mongetes, cogombres, carbassons i a l'hivern, com que tenim un hivern bastant suau, podem allargar la temporada també d'hivern i fer des dels espinacs, les cols brotoneres, les carxofes, coliflors, bròquils morats, coses potser una mica més autòctones que en altres zones no es farien també pel clima. Una de les verdures estrella i de la qual ens permet treballar a Terra i Taula, tenim la garrofa, que és la nostra estrella, però tindríem els espigalls o els brotons. L'espigall és una varietat de col bàsicament reduïda a un territori de 50 quilòmetres, que és el Garraf i el Penedès. Segurament, i se'n fiquen moltes medalles als de Vilanova, que diuen que ells són la terra de l'espigall, segurament entre Sitges i Vilanova els hauríem de reconèixer que han tingut la capacitat per recuperar aquesta verdura i donar-li un altre cop la importància que tenia en un territori tan petit com el nostre. Tot i així, els pagesos del Penedès hem apretat, i els cuiners també, per ajudar a expandir aquesta verdura, a recuperar-la, a tornar-la a tenir present tant a les cartes dels restaurants com a les parades dels mercats, i que la gent descobreixi una altra forma de menjar-nos una col. I això és el que nosaltres anirem collint a partir d'aquí i farem els manets. Són parts molt tendres, perquè sempre està creixent sobre lo tendre sobre vell, i estarem ordenyant-la quasi bé durant un mes i mig. Anirà fent brots, nosaltres anirem collint fins que la planta ja s'espiga i la flor va massa ràpida com per poder collir el brot. Ja de seguida sortiria flor. Aquí encara no tenim flor, tot és un brot tendre de col. L'espigall és una planta molt peculiar, és una col que en lloc de fer una capsa ens fa uns brots, com si fossin unes fulles, i depèn del cicle de la planta, que en té 2, que seria de tardor a hivern i després d'hivern a primavera, ens faria la mateixa verdura amb 2 noms. El primer seria el brotó, perquè és un brot que fa la col amb fulla, i a partir del mes de març, que ja canvia les hores de sol i el clima, passaria a dir-se l'espigall, perquè el que fa la col és intentar espigar-se i treure la flor i que serà el fruit de demà.